Telèfon de l'Esperança, diguin. El David és un dels 180 voluntaris del Telèfon de l'Esperança. Fa un any que hi col·labora responent a les trucades de forma anònima. Aquí, sobretot, el que fa és escoltar. Ens trobem moltes vegades al telèfon gent pues això, que és que està totalment sola, perduda, que només ens té a nosaltres. Nosaltres el que intentem sempre és donar aquesta resposta a una veu amiga que s'escoltarà sense jutjar-la i que té tot el temps del món per explicar-nos el que sigui. Però també hi ha moltes persones que busquen el que em dèiem abans, aquest anonimat i aquesta confidencialitat. A lo millor perquè tenen alguna cosa que els preocupa que no volen fer-la pública, a lo millor perquè encara hi ha aspectes de la seva vida que no són capaços d'abordar des d'un punt de vista més professional i necessiten contrastar. Sobretot ha de tenir clar que sempre hi ha una veu amiga aquí a l'altra banda que l'escoltarà. Un dels nostres objectius és intentar que la persona se senti molt escoltada, molt acollida, i ja et dic, mai es tracta de jutjar-la, sempre d'acompanyar-la en les seves reflexions o acompanyar-la en el seu dolor. El Telèfon de l'Esperança funciona a les 24 hores del dia durant tot l'any. Tots els voluntaris reben formació continuada per tal que qui truqui se senti còmode i acompanyat en tot moment. Ens formen amb tot això, en poder atendre una trucada d'una manera, pues, no sé, per poder òptima, no?, per la persona que està a l'altra banda, que se senti acollida, escoltada, sobretot escoltar, escoltar molt. El 2013 va ser l'any que més trucades van rebre, prop de 20.000, i aquest any, malauradament, la xifra serà més alta. És un moment complicat, la crisi ens ha ficat més tensió amb el que són les problemàtiques habituals. Seguim tenint una greu mancança a nivell de comunicació, aquesta societat, i per tant la intentem pal·liar com podem. Fa 45 anys que el Telèfon de l'Esperança es va fundar a Barcelona per convertir-se en una veu amiga que escolta i dona suport emocional en els moments crítics. I mentre les trucades no deixin d'arribar, sempre hi haurà algú per respondre-les. Telèfon de l'Esperança, digui'm.